Josep Bosch va ser mundialment conegut per ser el fundador dels licors Anís del Mono, juntament amb el seu germà Vicente Bosch. Els dos germans van fundar la fàbrica a Badalona l'any 1868 i la van anomenar Refinados Anisados Vicente Bosch. No obstant, gràcies a les seves etiquetes, es van fer realment molt populars. Van ser unes etiquetes molt atractives on hi figurava un animal, un mico. I la gent, popularment, en aquests licors els van passar a anomenar Anís del Mono. Es creu que el mico feia referència a les teories evolucionistes de Charles Darwin, en un moment en què hi van aparèixer i van començar a agafar molta força. També es creu que els germans Bosch van voler mostrar amb aquest mico que la seva marca era la més evolucionada. No obstant això, al poc temps, Josep Bosch va morir i el seu germà Vicenç Bosch va obtenir tot el negoci, portant-lo encara més a ser un negoci molt fructífer. Vicenç Bosch va passar a ser un personatge molt popular a Badalona i fins i tot va arribar a ser tinent alcalde de la ciutat. Aquest magnífic panteó destaca sobretot per la col·laboració del reconegut escultor Josep Campeny. Josep Campeny, nascut a Igualada, va ser un escultor de gran rellevància i en aquest panteó hi va participar fent el bust on hi surt la cara de Josep Bosch i també del monumental àngel situat a la part alta que assenyala el cel. Josep Campeny és conegut per molts per 3 fonts ornamentals situades a 3 punts de Barcelona. Va fer primer lloc la font de la Granota, situada a l'avinguda Diagonal, just davant del Palau Robert. També va fer la font, que segurament molts coneixereu, situada a la plaça Urquinaona. I finalment la font del Trinxa, ubicada entre els carrers Palai i Ronda Universitat. També comentar que el panteó el va fer l'arquitecte Ubal Iranzo. Ubal Iranzo també va ser un arquitecte reconegut a l'època, va treballar en l'Ajuntament de Berga i també destaca les seves obres en la Casa de la Vila de Sant Sadurní d'Anoia.